El Teatre Municipal Les Sales s'ha vestit de gala aquest dimecres per acollir els Premis Nacionals de Cultura, uns guardons que reconeixen figures i entitats que han contribuït i contribueixen a donar més rellevància a la cultura catalana per la tasca intel·lectual, artística o d'identitat compartida que desenvolupen. Tenim la immensa sort de ser una nació que, si hagués de triar un element que la identifica per damunt dels altres, aquest és la cultura. En el mirall cultural ens hi reconeixem. Però a tota aquesta obra ingent i continuada, que ens ha salvat mots i esperit, li devem justícia, reconeixement, respecte. Enguany, els guardons han dedicat una especial atenció al País Valencià, amb premiats com l'escriptor Joan Francesc Mira o el cantautor Raimon, que ha criticat les autoritats catalanes i espanyoles per no assistir al seu comiat professional. Vull expressar la meva sorpresa pel fet que ni el president ni el vicepresident d'aquest país, ni el senyor Rajoy ni la senyora Sáenz de Santamaría, no hagin trobat un forat per assistir durant aquest mes de maig passat a cap dels dolces recitals que he fet al Palau de la Música Catalana de Barcelona. També s'han premiat les corals infantils, un reconeixement que ha lliurat l'alcaldessa Ana Maria Martínez. Tanmateix, s'ha posat la mirada en el públic jove, reconeixent per primera vegada la tasca de la publicitat creativa, amb el guardó a Marià Espeus, fotògrafa d'origen suec instal·lada a Barcelona, i el còmic, amb el premi a Carles Santamaria, el director de Ficòmic. I com no podia ser d'una altra manera, també s'han guardonat personalitats de llarga trajectòria, com l'actriu santcugatenca Emma Vilarassau o l'editor Josep Cots. És un honor per mi rebre-ho. És, com tu has dit, un premi a tota una trajectòria. Aleshores mires i dius, és que ja porto uns anyets, no t'ho sembla? Perquè tu vas dia a dia, però mires enrere i fas recompte i Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. I és una satisfacció molt gran. Quan ho van comunicar va ser una alegria enorme. El còmic ja està molt al mapa al nostre país, però sens dubte que ens ajuda. Ens ajudarà més en la seva promoció i en la seva projecció, que és l'objectiu. La gala ha estat conduïda per la presentadora Miranda Gas i ha comptat amb les intervencions musicals de Xavier Llosas, Roger Mas, les corals infantils de Catalunya i dues ballarines de l'Esbar Dansaire de Rubí. L'espectacle ha combinat un seguit d'elements visuals i musicals, on també s'ha recordat els personatges destacats de la cultura catalana que han mort durant el darrer any, inclòs el rubinenc Francesc Alujas, que va morir al desembre. Figures com la d'Alujas són, de fet, una de les raons que han portat el Consell Nacional de la Cultura i de les Arts a escollir Rubí per als premis d'enguany. Rubí és una ciutat amb una gran tradició cultural, d'entitats, de personalitats molt rellevants en el món de la cultura i, per tant, diguem-ne, mereixia ser la seu d'un esdeveniment d'aquesta importància. Serà una aportació d'un petit gra de sorra positiu a la vida cultural de Rubí i a la projecció del que representa culturalment Rubí a Catalunya arreu del país. El Consell Nacional de la Cultura i de les Arts, creat pel Parlament de Catalunya i format per destacades personalitats del sector cultural, és l'organisme que atorga des de 2009 aquests guardons. Des del 2013, els premis transcendeixen els àmbits artístics i volen mostrar distintes realitats expressives, territorials i lingüístiques.